every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Va, a veure si pots desclavar-la. Quina és? La una. Ábrelo. Apa! En japonès. T'agrada? Xulo. Oh, la negra, la negra. Oh, la meva preferida. La meva preferida. Xulo també, eh? ¿Qué? ¿Qué te gusta? Hola! Oh. Què faràs amb això? El que ven a la Biblia. Que ven a la Biblia. Hola! Aquesta és la col·laboració de la joia, eh? T'he dat una de roba. ¡Guala! ¡Mira, Yaya Victoria! ¡Mira! ¡Mira cómo viene la Vicky! ¡Tatuada! El càmping tenim allà a la dreta. I cap aquí davant Sant Feliu. Està en funcionament, eh? Aquí em peso jo, perquè dic que està prohibit pescar. Mira, mira. Aquest matí hi havia un jardiner que estava posant tota aquesta jardinera.
Castell d'Aro. Ara bé, quan ens perdem? No. Amb aquesta població tan gran, no arribarem ni a les 11 La posta de sol, cap allà està. ni a les 11 de la nit a casa.